La calor extrema que s'ha viscut a la província de Girona aquest mes d'agost ha deixat un total de 58 persones mortes, segons el sistema de monitorització de la mortalitat diària. Aquesta xifra és la més alta de la història, ja que supera el rècord anterior de 57 morts registrats el mes de juliol de l'any passat. El mes d'agost ha estat un dels més càlids de la història, amb temperatures que han superat els 40 graus a moltes zones de la província. Aquesta calor extrema ha tingut un impacte especialment greu en persones més vulnerables, com ara els ancians i les persones amb patologies prèvies. La majoria de les morts atribuïdes a la calor a Girona, l'agost, han estat per persones de més de 65 anys. Tanmateix, també hi ha hagut casos de persones més joves, com ara una de 15 anys. Aquests morts són un nou exemple dels efectes devastadors del canvi climàtic. Cal prendre mesures urgents per reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle i evitar que es repeteixin aquestes tragèdies.